bon dia. Avui som 14 de juliol del 2025. Està fent un dia força bonic. Va ploure molt, moltíssim abans d'ahir. Va ser una pluja, una tempesta. Bé, estàvem sota els efectes d'una dana molt forta. Però bé, aquí a Hostafrancs, a tota aquesta zona, van ploure uns 40 litres i ben caiguts perquè no va pedregar ni res. Però sí que venim d'unes setmanes molt dures pel que fa a la climatologia. Ara no sé si fa, posa mica unes 3 setmanes, vam tenir una onada de calor impressionant, dies seguits amb 40 graus, però dies seguits, Llavors, l'1 de juliol, aquell incendi tan fort, allà baix, a Torrefeta Florejacs, a la zona de Florejacs, que se'n va anar cap a la zona d'Agramunt, cap a la Noguera. Bé, és impossible figurar-ho així, però és allà. Tota aquella zona d'allà al darrere, al fons, I després d'aquell incendi tan fort, aquells dies vam tenir unes ventades impressionants, unes calorades. I ara, el dia 1, doncs, la pluja, la dana, que tota aquella zona tota aquella zona cremada ara està inundada. Perquè, clar, sense una terra i una vegetació que retengui l'aigua, allò són bassals, tot allò on hi va haver l'incendi. També hi ha hagut un incendi a la zona del Baix Ebre, amb un bomber mort. Aquí, a l'incendi de Florejacs i de la Noguera Urgell, van morir 2 homes d'Agramunt, pobrets, un treballador i el propietari d'unes granges. I no res, estem ben arreglats. Amb el maca que és la terra, amb el bonic que és tot, la vida, l'univers, la natura, les relacions humanes. I com és que ho fem tan complicat? Perquè quan venen aquests fenòmens atmosfèrics i aquestes desgràcies, venen i ja està, no? També és veritat que amb aquest clima tan boig que tenim, aquest clima és també conseqüència de les accions humanes, que estem trinxant el planeta i canviant tot el que és la climatologia. Però bé, venen aquestes desgràcies, d'acord, però llavors, com ho fem per mitigar les conseqüències? I per què de vegades s'hi afegeixen extres provocats pels humans? Bé, ara seria molt llarg de parlar tot, però no anem bé, perquè no cuidem prou ni el planeta ni ens cuidem prou les persones. A nosaltres mateixes i entre nosaltres, Precisament ara fa uns 3 dies es va suïcidar un jove agricultor de l'Aragó, un noiet, crec que d'uns 22 anys, que va ser part activa en totes aquestes protestes de l'any passat, dels pagesos, tota aquesta revolta pagesa. A la zona de l'Aragó també va anar davant dels ministeris i tal a protestar, es va enfilar dalt d'un tractor, bé, i va ser també, el van, com es diu això? No processat, però sinó que també li van posar alguna denúncia, va haver de presentar-se a declarar, i tot això sumat a les dificultats de la pagesia, del dia a dia, a les dificultats de tirar endavant una empresa agrícola, una feina, que és el treball, el conreu de la terra. Si hi ha explotació ramadera, doncs també, però el que hauria de ser tan senzill, tan bàsic, que hauríem de tenir també l'energia disponible, perquè l'energia, allò d'allà, el sol, és de tots. Això que ronda per aquí, el vent és de tots. A veure, per què no tenim energies més lliures, gratuïtes o més assequibles? Per què? Sinó que tots són impostos, pagar i pagar, quan després n'hi ha uns quants que s'embutxaquen els diners, que això ha passat tota la història de la humanitat, però a veure que estem en el segle XXI. Ostres, com pot ser que permetem que passin totes aquestes coses i que en acabat
bellíssimes persones o persones amb ganes de viure i de canviar coses no puguin més i abandonin la feina, la professió, abandonin les ganes de viure o abandonin la vida. Això no és normal, no és normal. I tot això ho lligo amb dues coses que són del mateix tema, El que deia fa una estona, per què no cuidem més el planeta? Per què no ens cuidem més a nosaltres? Cadascú i en conjunt. Per què no ens fem més costat? I, com deia, ho lligo amb que l'altre dia pensava en relació a la meva feina, llar d'infants. S'estan fent moltes coses, sí que s'ha avançat molt cap a veure més prioritats, s'està veient molt més les necessitats dels infants, que fa anys era tot com més de vinga, va, a aprendre. Doncs ara es veu que ja s'aprèn amb el joc, sí que s'ha de preparar els espais, s'ha de fer una planificació, s'ha de tenir una formació, i tant que sí, però després s'ha de mirar de ser més, com dir-ho, de fluir i de donar molta importància a la vida quotidiana, amb els jocs, els hàbits, les rutines. També les cançonetes, els contes, l'afecte, sí, tot això. Però bé, tal com deia, que tot i que ja estem més enfocats en aquestes necessitats, ho veiem més quines són les necessitats, però encara, per mi, és que seria tan bàsic, tan essencial, o sigui, és tan clar quina necessitat tenim. La necessitat de cuidar-nos, cuidar els infants, cuidar les famílies, cuidar-nos a les professionals. Perquè de què serveix que vulguem, que diguem, perquè queda molt bonic, respectem ritmes, respectem processos, respectem a l'infant, tot això queda molt bonic dit, però en acabat, i si no tenim temps per les cures, que cuidar-nos, fer cures, vol dir donar aquest afecte, aquest amor personalitzat, aquesta comprensió, aquesta dedicació, aquesta mirada personalitzada a cada infant, quan aquesta necessitat de dir en els àpats, en el dormir, en el control d'esfínters, que si els pipis, tot això, si no els hi podem donar una atenció més personalitzada, escoltar-nos, si no tenim una escolta atenta, afectuosa i un acompanyament, si no ens cuidem, de què serveix dir? De què serveix? I si no ens cuidem a nosaltres, què estem fent? Per què ens estem sobresaturant de feina? Per què ens estem sobresaturant de vinga, preparem més coses i dedicar les hores de gestió, les hores de reunions, a preparar coses, a planificar coses i preparar. Si el que hauríem de fer és... Això ja s'ha de tenir preparat, perquè la base ja és d'un any a l'altre. La base ja hi és. Aquesta atenció a la vida quotidiana, amb aquest afecte, aquestes cures, aquest acompanyament, aquesta preparació dels espais, dels materials, aquesta preparació del temps que donem, aquest temps que puguem donar al màxim de temps als infants, pel joc lliure, pels seus processos, per les relacions, per assimilar, per viure, per assimilar. Doncs això ja és de base, ja és el mateix cada any. Llavors, clar, cal la feina d'anar-ho ajustant a cada curs en concret. Però llavors, penso jo que la feina més important que hauríem de fer com a persones educadores o com a equip seria aquesta... O sigui, teixir aquestes complicitats entre tot el personal, entre tot l'equip, per ajudar-nos mútuament, dedicar les estones de gestió, les hores, doncs, evidentment, a passar informació a les famílies, però també a fer les observacions, a fer les reflexions a partir de les observacions, fer documentacions, amb les conseqüents reflexions també, parlar d'aquestes reflexions en equip,
Totes aquestes coses fan falta. Parlar de que a mi això no em funciona i a mi sí. Com vas? Doncs així, això. Em trobo amb aquest tema. I ara què podríem fer? És que això és... per mi això és vital, vital, vital. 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 I tot lo demés és que és tan secundari. En una llar d'infants petit, amb poquets nens, si hi ha temps de fer coses extres, doncs vinga. Però si no, el primer és el primer, el que és vital. I llavors anava al que deia fa una estona, en totes les professions, en tots els oficis, en tots els àmbits de la vida, és vital cuidar-nos, cuidar-nos. Si aquest jove pagès aragonès s'hagués sentit cuidat per les administracions, hagués trobat molta pinya amb els altres pagesos, hagués trobat molt suport, molta escolta, no s'hauria suïcidat segurament. Si tantíssima gent trobés suport amb els companys, amb les administracions, és a dir, tant amb els companys com amb els superiors, la gent podria tirar més endavant, més bé i endavant la seva vida. Si els diners els distribuíssim d'una manera que no quedessin sempre en mans d'uns quants miserables, perquè és el que són, que s'embutxaquen els diners. A lo loco, podríem dir. I en acabat els altres anem ofegats, que no tenim ni diners per anar de vacances. Quants anys fa que jo no vaig de vacances? Bueno, ja no cal ni dir-ho. És igual, almenys dius, bueno, que puc anar fent. Però és que no pots ni arribar a finals de mes. No pots ni... Si et compres algun extra, ja tornes a anar malament. Quan hi ha gent que els despilfarre i després te'n vas a treballar i sempre és fes més i fes més i fes més i fes més hores i més hores encara i no sé, i toca més temes. Dius, vols dir que anem bé? Jo penso que no anem bé. No anem bé. I bé, com que les coses estan així, jo sí que vull posar el meu granet de sorra a mirar de canviar les coses que jo crec que no van bé, amb la meva opinió, amb la meva participació, com ara, que m'he apuntat per ser fedatària en la recollida de signatures que des del 0 a 3 fem per presentar una ILP de llei, una proposta de llei d'iniciativa popular al Parlament. I m'he apuntat de la Segarra com a fedatària per recollir signatures, que les portarem a tot arreu, centres, casals, biblioteques, qui vulgui signar, per ajudar a que millorin les condicions dels infants, de les educadores i també de les famílies, clar, estaran més bé també. Però bé, com deia això, jo posaré el meu granet de sorra amb tot el que pugui, com sempre he fet, i també buscaré el meu camí. Bona tarda.